esquerra, que puja cap a dalt, la dreta, que baixa cap a baix. Vaig anar a parar a la font de... Ai, a la font, a la salt, al salt del cargol. Què faig? La dreta o esquerra? Ara ho miro. Vaig a aquest punt, que abans ja hem dit, o esquerra cap a dalt, que vas a sortir al camí, que va cap a... al salt de la Maladona, o a dreta, que baixes a la riera i vas a parar al salt del Cargol, que puges per una via guapa, guapa. Doncs ara he vingut per aquí, perquè abans he estat per aquí dalt i he fet la volta, i he tornat a pujar per aquí. Doncs ara tiraré avall i ja veureu que és brutal. Bueno, doncs ara provarem. Anem a fer la versió hardcore de les tres valls. Aquí amb BTT, vamos, és que ni pensar-ho, eh? A no ser que estiguis molt xalat. Veus? Si seguíssim per aquí, o si també podríem venir per aquí, empalmant a baix de tot, que això ve per la riera. Ara nosaltres baixem d'aquí dalt i ara tirem cap aquí. Aquí, ara veig que està bastant arregladet aquest camí, senyal que et passa algú de tant en tant, perquè hi ha molts esbarzers que estan tallats, però clar, a la primavera, no sé com estarà això. Igual està tot embardissat. O sigui que abans del dia D haurem de fer una inspecció tècnica per decidir si passem per aquí o passem per dalt. Veieu? Està tot més o menys talladet. Això és que la gent hi passa per aquí. Corre, cap aquí, mirant de no trepitjar l'aigua. Ah!
S'ha currat, eh? Aquest camí. Cobertura GPS, xavals. Ni GPS ni mòbil. Aquí... serà molt si em mullo els peus. Aquí és una putada, perquè si mulles aquí els peus, això deu ser el quilòmetre... 8 o 9. I clar, encara queden mòbil. Com ho he fet abans per passar per aquí? Hòstia, un racó. Oh! M'enganxo. He passat per aquí? Hòstia, no ho sé. Vols dir que has passat per aquí, nen? Oh! Sí, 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 que ha passat, sí. Hòstia, avui fa un dia guarro, eh? Tenim gotetes. Això a la primavera, com baixi més aigua... aquí anirem fent xip-xap. Ah, mira, que no l'havia vist, doncs. Hi ha un altre camí. Hòstia, un dia d'aquests haig de venir aquí a inspeccionar més. Ui! Bueno, ara tirarem per aquí dalt. Vale, ara puja ja. Vale. Ara puja. Però què et sembla si... vaig a mirar l'alçada del cargol des d'aquí baix? Vinga. I ara tornem a empalmar. Uaaah, quina passada! Hòstia, quin llullo, tio! Uala! Això la primavera estarà brutal. El salt del cargol. Per aquí baixen els roques, està equipat això.
Bueno, ja he anat a veure el salt del cargol, que he perdut encara no 10 minuts entre anar, mirar-me una mica i tornar. Impressionant, eh? Val molt la pena. Doncs res, ara continuaré per aquí. Ara anirem a dalt al salt. He anat a sota el salt i ara anem a dalt del salt. També és impressionant. Doncs vinga. Això puja, eh? Millor per sota. Perquè aquí com plogui una mica, això patina de l'hòstia. Si no me la foto aquí gravant amb els collons de la càmera, això fot una mica de por. Però bueno, estic disfrutant moltíssim, eh? Aquí fent trekking. No trekking, tracking. O sigui, anar seguint camins amb el GPS per després que em surti un track més o menys exacte. Tot i que aquí la cobertura del GPS és baixeta. I més, a baix la ria. Bueno, aquí tenim dues opcions. O anar a sobre el salt del cargol, o ja empalmar amb el track de la Transvalls. Ara anem a veure a sobre el salt, que val molt la pena. Guaita, ja hi som. Pim-pam. Uah, hòstia, com patina això, tio. Veus? Cap aquí baix a la cascada que hem vist abans. Mira que xulo. A veure si no em foto baix. Aquí s'ha d'anar molt a punt.
Doncs la vista equipada. Les anelles, allà. I la penya deu venir fer ràpid. Sal de la Maladona. Això és el salt de la Maladona. Ens tirarem per aquí. Ara hem de creuar la C15. Sí, sí, aquí hi ha un pas, hi ha un pont. Però endevina per on passarem. Eh? Vinga, va, provem-ho.